Últim avís per als passatgers amb la targeta Carnet Jove 16.30. Aquest estiu a Crèdit Andorrà sortegem cada setmana un vol a Europa per a dues persones. Ara, amb la targeta Carnet Jove 16.30, pots volar gratis. Entra al nostre Facebook i participa-hi. Amb Crèdit Andorrà i la targeta Carnet Jove 16.30, Europa és més a prop que mai. Crèdit Andorrà, el vostre servei i el servei del país.